Bon dia, ohayo gozaimasu, benvinguts al canal del Tanuki Estelat. Us voldria parlar de l'estació de Maihama, compartida entre la Keiyo Line i la Musashino Line. Per què us vull parlar respecte a aquesta estació? Doncs perquè, no sé si es veurà aquí darrere, si ho podríeu distingir, es veu el castell de Disney, de la princesa de la Ventafocs. I bé, és famosa aquesta estació per això, perquè aquí, just aquí, es troba el Tokyo Disney Resort. Aquí darrere es pot veure un cartell promocional. I bé, com que no paren de passar trens, s'escolten anuncis cada 2x3. Llavors anem a caminar una miqueta, a agafar les escales per baixar. I bé, aquí si podeu veure, agafem les escales i darrere es pot veure Welcome to Tokyo Disney Resort. Aquesta és una estació que no és molt gran, però degut a Tokyo Disney doncs estan parant trens, tant locals com ràpids. I hi ha molta gent normalment, inclús en temps de pandèmia, com és ara, no para d'haver-hi gent en tot el dia. Caminem una miqueta més. Aquí tenim un detall del rellotge de l'estació. Com moltes coses aquí al Japó, doncs tot és molt kawaii. Seguim caminant per anar a passar la Suica Card i aquí tenim anuncis dels patrocinadors. Continuem avançant. Aquí es veu una imatge també de promoció de Coca-Cola i Tokyo Disney. Seguim avançant. Està tot ple d'anuncis de Disney. Tot ple per promocionar el parc d'atraccions, que ara seria un bon moment d'anar-hi perquè no hi ha masses cues degut a la pandèmia, però també t'arrisques a agafar alguna cosa. Ara passarem aquí, la targeta de Suica, s'obre la porta, passem i ja hem sortit fora de l'estació. Ara anem a veure, cap a darrere meu es trobarà el camí que et porta cap a l'entrada de Disney, a l'entrada de Bon Voyage, la tenda d'articles de Disney. Aquí tenim el cartell d'entrada de l'estació. I si seguim caminant cap al cantó contrari de l'entrada de Disney, ens trobarem amb un gran centre comercial que porta de nom Ikspiari. En aquest centre comercial doncs, hi ha moltes tendes, molts restaurants, hi ha una Disney Store també, i hi ha l'entrada de l'estació del tren que et porta cap a Disney Sea i als diferents hotels. Doncs ara ens donarem la volta i aquí darrere està l'entrada d'Ikspiari, que ara et controlen la temperatura i depèn del dia has de fer cua. I aquí està l'entrada de l'estació de tren, mira, i ara justament ara comença a passar el tren. Encara que sigui època de pandèmia, hi ha bastanta gent. El que sol ser molt normal per aquí, ara no se'n veuen masses, és que les noies joves i grups de jovent solen portar la mateixa roba. Tots anant vestits iguals, amb la mateixa decoració del cabell, les mateixes gorres, orelles, tot, per anar ben conjuntadets. I bé, doncs això és l'entrada a Disney. Aquí al darrere es veu l'hotel. Cap al fons el Bon Voyage, la tenda de Disney. I aquí doncs l'estació de Maihama.
Aquesta ha sigut la petita introducció de com s'arriba en transport públic cap a Disney Resort. Gràcies per veure el vídeo, subscriviu-vos i